Bona nit. Ball de xifres entre Ajuntament i Govern català. La Generalitat de Catalunya admet un deute d'11 milions d'euros en Terrassa. És la meitat del que reclama el govern local. Així ho ha denunciat avui l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Comissions Obreres, a través de la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials, ha obert una consulta sobre la LOMCE. A la plaça Primer de Maig s'hi ha instal·lat un punt informatiu sobre la reforma educativa. Dilluns comença a tot Catalunya la campanya de vacunació de la grip. Tant els centres d'atenció primària com Mútua i Hospital estan ja preparats per començar a subministrar la vacuna. Avui és el Dia Mundial de la Salut Visual i, com cada any, la Facultat d'Òptica i Optometria ha sortit al carrer per oferir revisions gratuïtes a la població. Recomanen revisar anualment la vista als nens i a la gent gran. El Campionat del Món i el Champions Challenge són les properes cites internacionals que hauran d'afrontar l'any vinent les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba. Els dos seleccionadors han donat la llista d'una primera convocatòria amb molta presència garenca. Veurem el bloc dedicat als esports quins són els escollits per Salva Indurain i Adrian Locke, on també parlarem de waterpolo. Dissabte, l'equip femení del Club Natació Terrassa afronta la Supercopa d'Espanya. La Generalitat de Catalunya admet un deute d'11 milions d'euros en Terrassa. Així li ha comunicat el conseller d'Economia a l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. En canvi, des de l'Ajuntament asseguren que el deute del govern català amb la ciutat frega els 22 milions. La Generalitat només admet un deute d'11 milions d'euros amb l'Ajuntament de Terrassa, la meitat del que té quantificat l'equip de govern. Així ho ha denunciat l'alcalde Jordi Ballart després d'una reunió amb el conseller d'Economia. Ballart concreta que són 21,6 milions d'euros els que l'administració catalana deu a la ciutat. Aquests diners estan vinculats sobretot a educació, però també a serveis socials, habitatge protegit i plans d'ocupació, entre d'altres. És totalment injust perquè no reconeixen pagaments que corresponen a la Generalitat, que hem avançat nosaltres i que per concepte i per competència corresponen a ells. Per tant, nosaltres la posició és molt clara, és seguir reivindicant el que és nostre, reivindicant els diners que són dels terrassencs i terrassenques, i a partir d'aquí seguirem mobilitzant-nos, seguirem demanant reunions i seguirem pressionant per tal que ens paguin aquests 21 milions. De la trobada n'ha sorgit un compromís per part de la Generalitat. Pagar 7 milions d'euros abans no acabi l'any. També la voluntat d'examinar el dossier elaborat pels serveis tècnics municipals, on es detallen tots els imports pendents de pagament i de donar una resposta el més aviat possible. Per tant, tenim una discrepància que ells s'han compromès a mirar-s'ho bé i donar-nos una resposta en els propers dies. Els hem passat tots els conceptes al deute i a partir d'aquí intentar que les properes setmanes s'ho mirin bé a nivell tècnic i puguem resoldre aquest conflicte que tenim ara mateix. De la resposta del govern català dependrà l'elaboració dels comptes de la ciutat per al proper any. Sí, estem en un moment molt complicat, no? I estem amb el procés d'iniciar aquesta elaboració del projecte de pressupostos, i això, evidentment, ens condiciona les partides i ens condiciona molts conceptes. Per tant, esperem que en aquests propers setmanes, com a molt, fins a finals de novembre, puguem resoldre aquesta situació, aquesta incertesa, i a partir d'aquí poder fer uns comptes que siguin reals en funció del deute. Ballart espera ara la resposta del conseller i les argumentacions de la Generalitat sobre el deute. Si finalment no hi ha acord, no descarta iniciar la via judicial. I la inversió estatal en infraestructures a Catalunya és insuficient. Així ho asseguren des de la plataforma Fem Vallès. Segons els pressupostos de l'Estat per l'any vinent, s'invertiran 944 milions d'euros, un 25% menys del que s'havia previst. En el cas del Vallès, els pressupostos destinen només 5.000 euros al quart cinturó. La plataforma no entén que l'Estat no inverteixi prou a Catalunya, el territori on es concentra la major producció d'Espanya. També denuncia més que la comarca ha estat tradicionalment castigada per la política de peatges i per la poca inversió en rodalies. Més coses. Recollir de forma directa l'opinió dels ciutadans. Aquest és el principal objectiu de la consulta sobre educació impulsada per Comissions Obreres. La intenció és aturar la reforma educativa del Partit Popular sumant la resposta ciutadana.
Rebutgeu les retallades en educació? Rebutgeu les polítiques educatives del govern? Creieu que la ciutadania catalana ha de participar i contribuir en el disseny del sistema educatiu català? Aquestes són les tres preguntes que Comissions Obreres, a través de la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials, adreça a la població. La consulta s'ha fet aquest dijous al matí a la plaça 1 de Maig i altres poblacions de la comarca. També s'ha pogut votar als diferents centres escolars del Vallès Occidental i per internet fins al 21 d'octubre. Els promotors de la consulta pensen que ha arribat el moment de recollir de forma directa l'opinió dels ciutadans i intentar canviar la forma actual de governar, aturant les retallades i iniciant el procés de revertir tots els canvis que s'han fet en els últims anys. Volen aturar la LOMCE, la setena reforma educativa de la democràcia espanyola, que inicia el tràmit parlamentari aquest mateix dijous. La coneguda com a Llei Wert fixa el castellà com a llengua vehicular de l'ensenyament a tot l'Estat, entre altres coses. És un retrocés en 40 anys. De fet, la reforma del 1970 és més avançada que aquesta. Introdueix la revàlida, introdueix la separació de sexes entre nois i noies. És un atac directe al català com a llengua vehicular, per tant, es carrega directament la immersió lingüística com a llengua de cohesió social. És una llei reaccionària. La resta de forces polítiques estan en contra de la llei perquè consideren que ataca la igualtat d'oportunitats, suposa un retrocés en la qualitat educativa i transgredeix les competències autonòmiques. De fet, han segellat un pacte per derogar-la quan canviï la majoria parlamentària. No és l'únic cavall de batalla. Les entitats també esperen que es frenin altres reformes com el Reial Decret de Beques, el desenvolupament de la LEC a Catalunya i que es doni marxa enrere en les retallades educatives que governs Central i Generalitat estan realitzant. La consulta escalfa motors de cara a la vaga general d'educació prevista pel 24 d'octubre. D'altra banda, continuen els actes del cicle Terrassa en òrbita, un projecte per apropar la innovació a tota la ciutadania. Avui s'ha celebrat la tercera activitat d'aquest programa impulsat per l'Orbital 40. La sessió s'ha fet a la sala fòrum del Diari de Terrassa sota el títol Debatem la innovació. El regidor de l'àrea, Mateu Aguadó, ha estat l'encarregat de presentar l'acte. A la sessió s'ha parlat de les diferents formes d'abordar i d'entendre la innovació. S'ha fet a través de tres ponències, on s'han tractat conceptes com ara ciutats, universitats o creativitat, totes amb la participació d'experts en aquestes matèries. En plana política, el 12 d'octubre celebra la Festa de la Hispanitat i el Partit Popular a Terrassa ha fet una crida a participar d'aquesta jornada, sobretot a la concentració que s'ha convocat a la plaça Sant Jaume de Barcelona. El Partit Popular a Terrassa dona suport a la convocatòria de Som Catalunya, Somos España per a la concentració a la plaça de Catalunya i commemorar el 12 d'octubre, Festa de la Hispanitat. D'aquesta manera es desmarquen i condemnen qualsevol altra convocatòria que no porti el lema de Trenca el silenci, tenim un sol cor. Els populars critiquen l'ús partidista que els partits nacionalistes fan dels mitjans de comunicació i animen a superar la por que diuen s'ha instal·lat en els que no són independentistes. Una bona prova la tenim aquests dies, que indubtablement estem intentant mobilitzar per assistir aquest dia 12 d'octubre a plaça Catalunya i que hi ha persones que ens manifesten d'una manera directa i personal que no aniran a la plaça Catalunya perquè tenen por. A més, els populars reten a l'alcalde de Terrassa a donar suport a la concentració i que s'allunyi de qualsevol sospita de suport al nacionalisme. Al senyor alcalde li demanem un gest de molta alçada política, ho sabem, i és que vingui amb nosaltres a la concentració del 12 d'octubre. Només en dues sigles, la C de Catalunya i la E d'Espanya. De moment, un autocar sortirà de l'estació d'autobusos el pròxim dissabte en direcció a Barcelona. Els populars posaran més vehicles a disposició dels que vulguin desplaçar-se per participar en la concentració. I acte molt especial, el que s'ha viscut aquest migdia a l'Ajuntament de Terrassa. L'alcalde ha ofert una recepció a 29 treballadors municipals que s'han jubilat. Un acte on Jordi Ballart ha volgut reivindicar el prestigi de la funció pública. A més, ha assegurat que els funcionaris, més que mai, són necessaris per a l'enfortiment de la democràcia.
A l'acte han participat diferents regidors i també els directors de les àrees on treballaven aquestes persones. Alguns dels treballadors jubilats portaven més de 40 anys de dedicació al consistori. L'alcalde els ha agraït amb un detall el seu compromís amb la ciutat i també amb les persones. Canviem de tema, perquè dilluns comença la campanya de vacunacions de la grip. Aquest any, el Departament de Salut ha preparat més d'un milió de dosis. A Terrassa es distribuiran als diferents centres d'atenció primària, a Mútua i també a l'Hospital de la Ciutat. Dilluns comença a tot Catalunya la campanya de vacunació de la grip. Tant els centres d'atenció primària com la Mútua i l'Hospital estan ja preparats per començar a subministrar la vacuna. En les properes setmanes, el Departament de Salut distribuirà a tot Catalunya 1.200.000 dosis per immunitzar els grups prioritaris. La campanya durarà 2 mesos. D'aquesta manera es vol evitar les complicacions de la grip en els col·lectius més sensibles, és a dir, les dones embarassades, els majors de 65 anys, els que pateixen obesitat mòrbida o malalties cròniques. Entre aquestes, les malalties pulmonars, cardiovasculars, diabetis o insuficiència renal, entre d'altres. També són considerats grups de risc les persones internades en residències geriàtriques o centres de malalts crònics o de malalts mentals. S'inclou el personal sanitari i els cuidadors en contacte permanent amb aquests col·lectius de risc. Finalment, cal que es vacuni el personal dels serveis públics essencials a la població, com policies, bombers, protecció civil, penitenciari i emergències sanitàries. Un 7% de les baixes laborals l'any passat van ser a causa de la grip amb una mitjana de 7 dies. Això va suposar 200.000 dies de treball perdut. Els expliquem ara que el Parlament Europeu vol allunyar els més joves del tabac. I per fer-ho s'han aprovat tot un seguit de mesures. Entre elles, prohibir el tabac de sabors o bé ampliar la mida de les advertències sanitàries. De les advertències sanitàries, les fotografies de malalties i els missatges com fumar mata hauran d'ocupar el 65% de la superfície dels paquets en comptes del 40% actual. La foto, al final, la gent s'acostumbra. O sea, no és que me disgusta en el sentit, perquè és desagradable alguna foto. Pero bueno, al final la gente se acaba acostumbrando. No creo que porque lo pongan más grande o más pequeño iban a afectar a las ventas. D'altra banda, les cigarretes mentolades seran il·legals a partir del 2021 i les de la resta de sabors, com vainilla, xocolata o cirera, s'hauran de deixar de vendre el 2016. L'objectiu és allunyar els joves del tabac fent-lo menys atractiu. La gente que fuma de sabor o acabará fumando normal. O sea, el volumen que de ventas en sabores es tan pequeño que yo realmente creo que, por lo menos aquí, a mí no me iba a afectar. En otros estancos, pues posiblemente a lo mejor afecte más, porque te digo, es que cambia mucho la venta de un estanco al otro. Aunque estés a 200 metros, cambia mucho la clientela. La nova legislació també ha rebutjat que les cigarretes electròniques es venguin exclusivament en farmàcies i que, per tant, no es considerin productes medicinals. De moment, aquestes cigarretes se seguiran venent en botigues especialitzades. Entenc que això no és una medicació, sinó que és una ajuda per deixar de fumar. I l'objectiu és que en 3, 4, 5 mesos la gent també deixi el cigarro electrònic. Vull dir, no és perquè substitueixi el tabac normal per aquest d'allò, no. És perquè sense agobiar-se, però en 3, 4, 5 mesos pugui deixar de fumar. A més, les cigarretes electròniques hauran de complir les mateixes restriccions que el tabac. Ens acoplarem a la normativa que hi hagi vigent en cada moment, sigui europea, sigui nacional, sigui autonòmica, la que sigui que ens tingui que posar, per lo menos estarem tots amb les mateixes regles i jugarem tots al mateix joc. 700.000 europeus moren cada any prematurament per culpa del tabac i la factura sanitària del tabaquisme supera els 25.000 milions d'euros. No deixem encara els temes relacionats amb la salut. I és que avui es celebra el Dia Mundial de la Salut Visual. A Terrassa, la Facultat d'Òptica ha organitzat algunes activitats al carrer. Durant tot el dia s'han fet revisions gratuïtes i també tallers per als més petits. La miopia és una epidèmia cada vegada més estesa i és el principal problema de salut visual de la població mundial. La utilització massiva de dispositius com els ordinadors, els mòbils i les tauletes han fet que cada vegada mirem més de prop, un fet al qual la nostra vista, desenvolupada durant milers d'anys per mirar de lluny, no està preparada.
Aquesta és l'advertència que es dona des de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa en el Dia Mundial de la Salut Visual, que com cada any surt al carrer per oferir revisions gratuïtes a la població. La miopia s'està convertint pràcticament en una epidèmia mundial. És a dir, actualment a la universitat més del 50% dels joves són miops. Hi ha països asiàtics on la prevalença de la miopia està assolint el 70 i el 80%, i s'ha vist que ha augmentat moltíssim durant els últims anys, i les previsions ara per ara són que continuarà augmentant. Hem incorporat d'una manera dràstica i brutal a l'ús de la visió propera. I els nens, des que comencen l'escola, les tablets, els ordinadors portàtils, els telèfons mòbils, passem moltíssimes hores mirant de prop en condicions d'il·luminació dubtoses, i això comporta unes exigències visuals que no tenen res a veure amb les que tenien els nostres avantpassats. S'està treballant amb diversos projectes que tenen a veure, doncs, amb dissenyar escoles de manera que tinguin molta més llum natural, dissenyar sistemes d'aprenentatge que els nens puguin treballar en espais molt més oberts, inclús actuar sobre la imatge que es forma a la retina, perquè es creu que la imatge de la retina perifèrica té a veure en el procés d'evolució de la miopia quan estem treballant en visió propera, etc, etc. A banda de la carpa instal·lada a la plaça Vella durant tot el dia, aquest any s'ha incorporat l'activitat Mira'm per ensenyar als més petits els diversos graus de discapacitat visual. Oftalmòlegs i optometristes recomanen revisions anuals de la vista en els nens i la gent gran, i cada 2 anys en el cas dels adults. Canviem ara de tema i els expliquem que la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona ha renovat la seva pàgina web. La intenció és facilitar més informació sobre els diferents espais naturals, un nou portal amb continguts lúdics i també culturals. Amb el nou portal es podrà consultar des de la diversitat d'espècies que té cada parc fins als restaurants propers a cada zona. El web de la xarxa de parcs naturals vol convertir-se en una eina interactiva. Per aquest motiu està vinculat a les xarxes socials com Facebook, Twitter o Instagram. El portal facilitarà l'accés als usuaris i als gestors dels parcs quan necessitin fer tràmits. Des de la Diputació de Barcelona expliquen que també servirà perquè els responsables dels parcs rebin de primera mà les demandes dels usuaris per millorar el servei. Continua havent-hi tota la informació que hi havia en l'anterior pàgina web, però alhora s'incorporen molts altres elements molt més visuals. Hi ha enllaços amb diferents webs, com pot ser la del Parc a Taula o d'altres de l'Àliga Perdiguera, i també hi ha molta més interacció amb el que serien les xarxes socials, tot per donar més visibilitat als espais naturals que tenim al voltant de les nostres ciutats. Es donaran tota una sèrie de serveis que ens donaran coneixement a el que hi ha com a demanda per part dels ciutadans. En base a el que se'ns vegi i que se'ns demana, és possible que es vagin fent variacions en quant a el que puguin ser les actuacions del parc, però sempre buscant, diguem, allò que el ciutadà més demani. El web ha rebut fins ara 1.200.000 visites i l'objectiu del nou portal és ampliar aquesta xifra alhora que fer més atractiu el servei que ofereixen. I avui, 10 d'octubre, es commemora el Dia Mundial de la Salut Mental. Terrassa s'ha sumat a la jornada amb diferents activitats. Avui, les pistes de Can Jofresa han acollit unes jornades d'atletisme d'usuaris i usuàries dels serveis de salut mental. L'activitat està organitzada pel Centre de Dia de Salut Mental de Terrassa. I els participants han pogut practicar diferents esports, des de curses de velocitat, de llançament de pes, relleus o salt de longitud. L'objectiu ha estat potenciar l'activitat física per millorar la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva de la jornada, una actualitat que ens acosta, com és habitual, al nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb una prèvia de waterpolo, perquè les noies de natació estan a punt de disputar la primera cita important. Degut històric, sí, perquè fins ara no se n'havia parlat de la Supercopa. De la temporada, però crec que comencem amb hoquei i amb novetats. Sí, anem a començar en hoquei perquè ha començat la Lliga de Divisió d'Honor masculina i femenina. Hem de parlar de les seleccions. És veritat que les cites no arribaran fins al 2014, però ja comencen a preparar-se aquestes cites pel part de les seleccions. Fins a 20 jugadors i jugadores de la nostra ciutat han entrat en la primera convocatòria que han facilitat els seleccionadors masculí i femení. El camp federatiu serà un dels jocs de treball de cara a preparar el Mundial i el Champions Challenge femení.
Salva Indurain i Adrian Lock, seleccionadors espanyols masculí i femení respectivament, han donat a conèixer una primera llista de jugadors i jugadores que prepararan les properes cites internacionals dels combinats espanyols. Com és habitual, el Camp Federatiu de Terrassa serà un dels escenaris de treball. Durant l'últim trimestre d'aquest any, la selecció espanyola masculina iniciarà la preparació per al Campionat del Món de La Haia, a Holanda, que tindrà lloc del 31 de maig al 15 de juny de l'any vinent. De la primera convocatòria de 28 jugadors seleccionats per Indurain, 14 són terrassencs. Del Club Egara, Quico Cortés, Vicent Ruiz i Eduard Tubau. De l'Atlètic, Marcellers. I del Polo, Ramon i David Alegre i Xavi Lleonard. La resta de garencs convocats juguen a les lligues belga i holandesa. Fran Dinarès, Oriol Pere Miquel, Sergi Enrique, Pau Quemada, Ramon Romeu, Roc Oliva i Santi Freixa. Mentre l'equip masculí inicia la preparació per al Mundial, el combinat femení ho farà per a la Champions Challenge de Glasgow, que es disputarà del 27 d'abril al 4 de maig de 2014. El federatiu s'entrenarà regularment cada setmana un grup de 8 jugadores. 6 d'elles són terrassenques: Carola Salvatella, Maria Tost i Mariona Giravent, del Club Egara, Júlia Pons i Xantal Giné, del Club Deportiu Terrassa, i Georgina Oliva, del Polo. Aquestes jugadores s'exercitaran conjuntament amb el grup de la selecció sub-21. Ho comentàvem fa uns moments. Dissabte serà un dia històric pel Club Natació Terrassa, que afrontarà per primer cop la Supercopa d'Espanya Femenina. És el premi a la gran campanya realitzada la temporada passada. Tot i això, l'equip de Xavi Pérez ja deixa molt clar que el Club Natació Sabadell és el clar favorit a guanyar-la. El Club Natació Terrassa s'ha guanyat el dret a disputar per primera vegada en la seva història la Supercopa d'Espanya Femenina de Waterpolo. El subcampionat aconseguit la temporada passada a la Copa de la Reina ha permès al conjunt de Xavi Pérez afrontar aquest dissabte la nova competició. Serà a 11:45 del migdia a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta davant el Club Natació Sabadell. Jugadores i cos tècnic del natació són conscients de la diferència de potencial que hi ha entre totes dues plantilles. Per aquesta raó es prenen la Supercopa com un premi a la gran temporada realitzada l'any passat i com a preparació per quan comenci la Lliga la setmana vinent. Aprofitant la Supercopa per gaudir-la el millor possible, perquè és una oportunitat que poques vegades hi ha poques jugadores que la poden jugar, i creiem que som afortunades per poder arribar a aquest partit, encara que no puguem una mica plantar-li cara tant com voldríem, però amb il·lusió i ganes de jugar-la i viure aquest partit tal com ens mereixem nosaltres. Ens l'agafem sobretot com a un premi per nosaltres de la brillant temporada que vam fer la temporada passada. El cas és que davant tenim el Sabadell, que és un rival que està fora del nostre abast, on compten amb jugadores que han quedat campiones del món al Mundial de Barcelona, que han quedat subcampiones del món al Mundial Júnior que es va fer a Grècia, i fins i tot alguna d'elles ha quedat també subcampiona a Europa amb la selecció espanyola a l'europeu que es va fer a Turquia. A més de comptar amb la columna vertebral de la selecció espanyola absoluta i júnior, el Club Natació Sabadell ha augmentat encara més el potencial de la seva plantilla amb la continuïtat de la internacional Annie Aspar i la contractació de la nord-americana Melissa Seideman, hora en els passats Jocs Olímpics de Londres. Doncs bé, el Club Natació Terrassa va aprofitar les hores prèvies del debut de l'equip femení en la primera competició estatal per presentar a les dues cares noves d'aquesta temporada. Experiència i joventut són el que portaran Ana Copado i Alba Casasalles. Copado, de 33 anys i procedent del Sant Andreu, donarà un salt qualitatiu a la porteria de natació. Tant amb el conjunt santandreuenc com amb el mediterrani, l'egarenca es va proclamar subcampiona de Lliga i de la Copa de la Reina. El seu major èxit, però, va ser la medalla de plata aconseguida als Jocs Olímpics de Londres amb la selecció espanyola absoluta. La il·lusió pel debut a la màxima categoria és el major repte per la jove Alba Casasalles, de 18 anys, que ha desenvolupat tota la carrera esportiva al Club Natació Manresa. La jugadora vegenca pot jugar tant d'extrem com de lateral dret. Aquestes eren les impressions de les dues jugadores abans del debut a la Supercopa. Bueno, jo crec que és un equip molt jove i potser amb la meva arribada podem guanyar una miqueta d'experiència. I crec que encara que vingui del Sant Andreu, que poder una miqueta més superior abans, jo crec que podem estar al mateix nivell que elles.
Molt contenta de debutar a Divisió d'Honor aquí en aquest equip, d'afrontar aquestes noves competicions que no he jugat mai, amb moltes ganes i molt contenta amb les jugadores, l'entrenador. Doncs sort pel club Natació Terrassa en aquest debut de la Supercopa, tot i que, Òscar, entre Sabadell i Terrassa hi ha molta diferència a la plantilla. És l'il·lusió de jugar, esperem, una tercera competició aquesta temporada. Lliga, Supercopa, esperem que per la Copa de Reina es pugui també classificar i fer, no sé si un subcampionat com la temporada passada. Sempre hi ha favorits, però a mi també sempre m'han dit que els partits s'han de jugar. S'han de jugar, sí. Sí. Ho veurem dilluns, dilluns ho veurem. Molt bé, Joan, gràcies i fins demà. Vinga, fins demà, adéu. L'Arxiu Històric de Terrassa i Comarcal ha acollit de la taula rodona Terrassa a l'època de la Guerra de Successió. Un acte marcat dins de la commemoració dels 300 anys del saqueig de la ciutat. Una activitat organitzada per l'Arxiu i pel Museu de Terrassa. L'historiador Josep Puy ha moderat la taula, un acte que també ha comptat amb la presència dels historiadors Adrià Casas i Marc Ferrer, a més del director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran. La regidora, Teresa Casals, també ha assistit a aquesta taula rodona. Doncs és tot, nosaltres ho deixem aquí. Tornarem demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.